petita, plena, que mira i que hi veu, que observa i registra del dret i del revés. Una bola blanca que és capaç de captar la llum i transformar-la en impulsors elèctrics. Una estructura complexa, formada per 3 capes: escleròtica, coroides, retina. Però sabeu com funciona l'ull? Bueno, un raig de llum s'escola per dins seu i li regala una imatge. Aquest feix de llum entra per la pupil·la i viatja. Arribant al seu fi, tot del revés, cap per avall. El món girat, jo a baix, tu a dalt, durant un instant. I després... pam! Girat, ordenat, col·locat. I així com hi veiem, primer del revés.